La Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres de Catalunya ha celebrat el seu 5è congrés els dies 26 i 27 de març a Barcelona. Un espai clau de trobada i debat dins del procés congressual de comissions obreres, tant a nivell català com estatal. 183 delegats i delegades provinents d'arreu del territori i de diferents sectors han participat activament en aquest congrés. Durant la trobada s'ha aprovat l'informe del balanç de gestió presentat pel secretari general sortint, Carlos Pellejero Gómez. Una mirada enrere per valorar el camí recorregut. I sobretot s'ha mirat cap al futur. El pla d'acció pels pròxims 4 anys ha estat aprovat amb un ampli suport. Aquest pla marca les línies estratègiques i els reptes que afrontarà la Federació per continuar defensant els drets de les persones treballadores. Carles Manzanares Guadalajara ha estat escollit com a nou secretari general de la FSC de Comissions Obreres de Catalunya en un congrés per reforçar el compromís, sumar forces i seguir avançant. Gràcies per formar-ne part.